Bon dia, soc la Mimi del Bar del Mercat i avui farem faves a la catalana, que s'ha d'aprofitar que estem a primavera i ara són tendres i boníssimes. Es poden fer tot l'any perquè n'hi han de congelades, però no és el mateix, si no ja ho veureu. Bueno, aquí començarem a fer les faves, posarem una cassola, tipus olla millor, amb oli, i llavors les faves, cansalada, botifarra negra, ceba tendra, alls tendres, menta, que jo sempre tinc un test al balcó amb menta perquè va la mar de bé, i vi negre. No cal que sigui aquest, jo faré servir aquest perquè és el que tinc, però no ha de ser aquest, pot ser un vi negre de cuina normal. Llavors, perquè la fava sapigueu que sigui bona, ara és l'època, escolteu el soroll, d'acord? Si fa aquest soroll, tot va bé i estupendo. Bé, ara ja començarem a tallar tot. Aquí ja tinc la ceba tendra, que ja n'he tallat una, igual agafo una altra, de moment tallo aquesta només. Llavors, els alls tendres he tallat la part més lletja, aquesta no la faré servir, els netejaré i els tallaré petitets. Això també ho tallaré petitet i la botifarra a última hora es posa. Ara us ho ensenyaré. Bueno, ara tallarem els alls tendres així petitets. Jo he agafat tot un manat sencer, perquè jo tinc 4 quilos de faves, perquè som 4 persones. Perquè un cop pelades, de cada quilo queda res, mig quilet de faves no arriba, un platet, vamos. Veieu? Aquí ja tinc les fulletes de la menta, que les he rentat ben rentades, la cansaladeta, que jo la tallo a tires, cadascú que la faci com vulgui. I això ho tallaré a última hora, perquè simplement, quan les faves estiguin fetes, taparem la olla i això es courà amb el vapor de la olla i ja està. Bé, aquí ja tenim la olla al foc i el primer de tot hi afegirem la cansalada, talladeta, una fulla de llaurer, que potser no ho he dit, però jo llaurer ho faig servir tot arreu. I després, a continuació, hi afegirem alhora els alls tendres i la ceba tendra. I donarem unes voltetes. Bueno, aquí tenim el pinche que m'està pelant les faves. Perquè això de pelar les faves és una mica pesadet, Collons, i tant. Al mercat les podeu comprar pelades, perquè tenen una màquina i te les ofereixen pelades. I em sembla que no et cobren de més, per pelar-te-les. Bueno, nosaltres, com que jo tinc l'Enric, les pela ell. Bueno, aquí ja tenim sofregiret que hem afegit els alls tendres, la ceba tendra, hem posat també la menta i ara posarem totes les faves. Mireu de 4 quilos el que ha quedat, Queda la meitat de la pell. Llavors les faves, a mi, crues, m'encanten. Bueno, les posarem aquí. Les faves són molt bones perquè porten molta ferro, Perquè com que molta gent es pensa que el ser de color verd és verdura, no és verdura, és llegum. Bueno, llavors, aquí ara afegirem sal, el vi negre, jo de moment poso un got, però bueno, no, quedarem curts, Posarem un altre got i llavors ho taparem a foc lent. Bueno, ara ja fa almenys 10 minutets que he tirat les faves, i donarem una volteta, però no s'han de remenar, Les faves s'han de sacsejar, vale? I tornem a tapar. Hem acabat les faves, veieu? I llavors hi afegirem la botifarra negra, taparem la olla i amb el mateix vapor jo crec que s'acabaran de coure fins a l'hora de dinar, I si veieu que us agrada més cuiteta, doncs afegiu una miqueta d'aigua i ho torneu a engegar el foc. Nosaltres, perquè ens agrada trobar la botifarra, a nosaltres ens agrada trobar-la. Hi ha gent que inclús li treu la pell i la dissol per dintre de les faves. També hi ha gent que hi posa, com se diu ara, ara mateix una mica de sobrassada. I llavors també la sacseja una mica la olla i fa que es dissolgui la sobrassada.
Això cadascú ja té el seu secretillo, I si bones faves vols menjar, al mercat les has d'anar a comprar. Això són faves comptades,